fas? Mira, anem a treballar sols amb els gestos, amb la cara. Primer, agafem moltes gomes imaginàries i les lliguem de la cara als dits. Moltes, Les tens? Molt bé. Ara, amb les gomes, estirem i canviem el rostre de la nostra expressió. Cap endavant, la nostra expressió es tanca i cap arrere, la nostra expressió s'obri. Ara, tancot, obert. Ho podem repetir moltes vegades. Ja tenim els nostres músculs de la cara preparats, així que anem a la següent pràctica. Practiquem els gestos. Agafem les màscares del teatre, que tenen diferents gestos. Val. Sí? Vejam què passa. Estic molt trista. Jo estic molt cansat. Escolta, és que m'adorc. El va canviar. T'estic cucant l'ullet. Vaja, jo pensava que eres una pirata. Ai, escolta, Glòria, que és que a mi m'ha entrat un mosquit a l'ull. Ai, no, un altre. Ai, doctor, tinc un queixal fatal. Jo soc un pirata, el pirata que cuca l'ullet. Vinga, grumets, seguiu-me. No tingueu por de les ones, anem amb el vaixell. A banda de jugar amb diferents expressions, podem crear personatges i situacions. A l'abordatge!